Gràcies a la bona gestió que s'ha fet des del govern, però especialment des de l'ACA, hem sigut capaços com a país d'aplaçar un any i mig gairebé les mesures de restriccions més severes. Un model de gestió i de governança d'aquesta sequera que està sent referent també fora de Catalunya. D'aquí l'interès també no només del cos consular, sinó d'altres àmbits i d'altres països. I això, des del Departament d'Acció Exterior, no només ho expliquem, sinó que a més ho posem en valor i vetllem també perquè aquesta resiliència que puguem ser capaços d'assolir des de Catalunya sigui també compartida en tot el marc mediterrani. Per això impulsem la macroregió mediterrània.